Seguim amb fitxatges, en aquest cas a l'Eivissa. Javi Bonilla serà nou jugador de l'equip Pitius. El lateral esquerre de 28 anys arribarà avui vespre a l'illa i firmarà fins a final de temporada. L'any passat Bonilla va ser un home clau al Mallorca per aconseguir l'ascens a segona divisió. El club vermell va decidir rescindir el seu contracte i fins ara el futbolista estava sense equip. Hemos aparcado ahí en la calle El Bronx esta. Sí.